Des de la seva fundació a la Universitat Autònoma de Barcelona, l'ètica en la recerca ha estat un dels seus eixos vertebradors. I avançant-se al seu temps, el 20 d'octubre de 1994, i per acord de la Junta de Govern, es va crear la Comissió d'Ètica en l'Experimentació Animal i Humana. Així, ara fa 30 anys, la Universitat Autònoma de Barcelona va ser la primera universitat a l'àmbit estatal en comptar amb una comissió ètica. Des de llavors, ha desenvolupat les seves funcions en l'àmbit de la recerca en animals, la recerca en persones a l'àmbit de la salut i, més recentment, la recerca en ciències socials i humanitats. Tota aquesta tasca d'assessorament, d'avaluació de la dimensió ètica dels projectes de recerca, de formació i sensibilització, ha permès reduir substancialment la utilització d'animals de laboratori. A més, ha implicat una formació ètica del personal investigador i, en general, la promoció de l'ethos científic al campus, reflectit en l'actual Codi de Bones Pràctiques en la Recerca a la UAB, revisat el 2022, manual que orienta la recerca ètica i de qualitat desenvolupada al campus. Al llarg d'aquests 30 anys es poden identificar tres grans etapes. Una primera, on la investigació amb animals de laboratori era l'activitat principal. Una segona, a partir de l'any 2007, quan apareix la Llei 14-2007 sobre investigació biomèdica, que requereix que els comitès d'ètica aprovin les investigacions relacionades amb procediments biomèdics. I, per últim, a partir sobretot dels projectes finançats pels programes de la Unió Europea, l'aprovació del Reglament Europeu de Protecció de Dades Personals i la creixent revisió ètica de projectes de recerca de ciències socials i humanitats. Per tal d'adaptar-se als canvis tecnològics, polítics i socials, el reglament de la Comissió ha sofert diferents canvis al llarg dels anys. La darrera modificació va tenir lloc el 29 de setembre de 2022. En aquesta modificació es creen els subcomitès Ciències de la Salut, Ciències Socials i Humanitats i el Subcomitè d'Experimentació Animal, aquest últim, designat per la Generalitat de Catalunya com òrgan habilitat per fer avaluacions de segon nivell i avaluacions retrospectives. Avui dia, el Comitè d'Ètica en la Recerca compta amb experts i expertes de caràcter voluntari de diverses àrees de coneixement, així com assessors i assessores de benestar animal, assessorant en la dimensió ètica dels projectes de recerca que es desenvolupen al campus i, en ocasions, assessorant a institucions públiques i privades de Catalunya. El vertiginós desenvolupament de les tecnologies, com ara la intel·ligència artificial o les teràpies gèniques, presenten uns dilemes ètics que cal afrontar i donar resposta conjuntament amb la resta d'universitats catalanes i la resta d'institucions nacionals i internacionals. El SAREC treballa activament per tal de garantir el rigor, l'honestedat i la responsabilitat en la recerca realitzada a la Universitat Autònoma de Barcelona i aconseguir un futur i una societat més ètica.